lluita doncs, pel dret a l'habitatge, pel dret a la ciutat i contra l'expulsió dels veïns de les seves cases. No volem que els veïns de Barcelona siguin substituïts per persones de poder adquisitiu major. Concretament, el que està fent el sindicat ara mateix és impulsar una campanya que es diu Ens quedem. Aquesta campanya neix fruit de la necessitat que vam veure quan vam començar a existir com a organització i el que volíem fer era acompanyar casos i lluitar per la resolució a favor nostra dels casos. És una campanya que el que vol fer és denunciar públicament totes les males praxis que hi ha i els propietaris, que diguéssim, que són grans propietaris sobretot, que generen expulsions dels veïns de casa seva. La gran problemàtica, el 80% dels casos que ens arribaven, era gent que o bé se'ls acabava el contracte i no els hi renovaven, o que diguéssim, els hi pujaven el preu de tal manera que era una expulsió. Si els poders públics no estan fent res per regular els preus i per canviar la llei, nosaltres ens prendrem la llei pel nostre propi peu i anirem directament als propietaris a exigir, com a llogaters organitzats, que no poden fer la pujada que vulguin i no poden fer fora la gent de casa seva.